Chiaro Beniario. Io c'ho chi, compagnero? Già che tempo per me. No, non va spassato, è più avanti. Sai che, quando l'auto sono tornato un po' di trasi, diciamo, mo li posso accompagnare per gli altri, ma no, tutti gli mi peu. Pugiao, venga. Ya si cominciano. Oh, buone, si non ritrovo. Vedi? Ai! Oh. There it is. Oh, we're... Away! Vamos! Vai, Daniel! Com està Felanitx? Bon dia, l'amo. Yep. Qui ha de venir ara? Qui ets tu? Jo som l'amo en Facebook i venc a donar un parell de set de m'agrades. Deu saber allà dins, entra. Gràcies, mestre. Bon dia. Puríssima! Bon dia, som l'amo en Facebook i vos dut 5 sacs de més de 500 m'agrades perquè en aquesta pàgina de Beniara hi ha un gentall que posa m'agrada i no sé, vol dir, vol vull informar. No, idò, qualque cosa hauríem de fer. Bé, deixa'm-ho pensar. Aquestes dues xinamieres, que dic jo. No, i aquella no queda enrere. Que he corregut de molt per trobar m'agrades. I no sé, no se muda. Està rebentant. Que tu és muda, hombre. Ja ho tinc pensat. I 1, 2, 3 i... I en aquesta casa honrada, i en aquesta casa honrada, ja hem filmat per anar, perquè el voldrut celebrar. 500 eufors amb m'agrada, 600 eufors amb m'agrada, i en aquesta casa honrada. I agraïm-vos i a mare, i
agraïm tot i de mare i vos hem fet un video per rifar un gran sorteo, un lotet de Beniara, un lotet de Beniara, i agraïm tot i de mare. I a mi mai de Facebook volem arribar i a tot volta de passa voler vol ballar, voler vol ballar, voler vol ballar. I a mi likes de Facebook volem arribar. Ha sortit molt bé.